gran radio en la millón. No te la perdis. Te pasarás muy bien. Será divertido. Escucharás casos y noticias. Estarás al día. Benvinguts i benvingudes a la televisió de Font de l'Alba. Benvinguts a Font TV. Ella és l'Irene. I ella és l'Ihab. Irene, saps què tenim avui? Primer, les notícies de l'escola. Després, el temps que farà. Què podem fer amb el temps? A continuació, el concurs de lletreja. Per continuar, tenim l'entrevista. Ara us deixem amb les notícies. Amb l'Òscar i el Samir. Com a presentadors. I amb la Maria Paula, la Xavi Madrid, el Sergi, en la redacció. No marxeu. Hola, em dic Òscar i ell es diu Samir. I avui us presentem les notícies. Ahir hi va haver vaga, per tant, la majoria dels nens de l'escola es van quedar a casa. Els nens i nenes de cicle superior i cicle mitjà han començat l'apadrinament. Els nens de cicle inicial infantil estan molt contents amb els seus padrins. Avui hem fet una estadística per saber a quins instituts aniran els nens de sisè. Allí és Montserrat Roig, aniran 10 nens. Allí és Can Roca, 8. Allí és Martí i aniran 7 nens. Allí és Torre de Parau, aniran 1 nen. I allí és Cavall Bernat, anirà 1 nen. El petit Estel anirà 1 nen. I el cingle, 1 nen. Recordeu que avui és l'últim dia de preinscripció. Si encara no l'heu fet, espavileu-vos. El nen de cingle mitjà i cingle superior se'n van de cap d'aprenentatge el dia 16 i tornen el 18 d'abril. Aniran al cap d'aprenentatge al Ripollès. Aniran 25 alumnes de cicle mitjà i un altre 25 de cicle superior. Aniran 4 mestres, en total 2 de cada cicle, s'ha de portar l'esmorzar i el dinar del primer dia. La reunió serà el dia 12 d'abril de 2012 i a les 12 de migdia a l'aula d'audiovisuals. Fins aquí les notícies. Espero que hagueu quedat ben informats. Adeu! Irene, quin temps farà aquestes vacances? No ho sé, preguntem-li al Joel i al Miguel. Bé, ara ho deixem amb el temps. Avui a Catalunya la predicció del temps és que hi hagi sol a totes les comarques. La temperatura màxima arribarà fins a 26 graus a les comarques de Lleida i Tarragona. Aquesta Setmana Santa la predicció és que gairebé tots els dies hi haurà sol, núvols i pluja. A les úniques comarques que no hi haurà pluja serà a Lleida i a Osca. A Terrassa farà sol i les temperatures pujaran fins a 24 graus. La setmana que ve a Terrassa hi ha previsió de pluges el dilluns, el dimarts i dimecres. Què faràs aquest cap de setmana? Aniré de vacances a una illa. I tu què faràs? Aniré a la platja. Demà, 31 de març, a les 10:30 fins a les 12 hi ha una bicicletada popular per Terrassa. Sortida del parc Vallparadís. Us recomano que aneu. Gràcies.
Adiós. ¿Quines pel·lícules t'agraden?
M'agrada molt les pel·lícules de ciència-ficció i les aventures. És la primera vegada que estàs sol TV. No, sí, i espero que no sigui l'última. Quin és el teu equip de futbol preferit? Doncs, encara que a l'Iza no li agradi, m'agrada molt el Barça. Quin és el teu jugador preferit? M'agrada molt Iniesta i el Xavi. Molt bona elecció. I per què t'agrada aquest jugador del Barça? Doncs m'agraden perquè encara que el Messi sigui qui fa els gols, aquests jugadors són els que li posen fàcil perquè ell faci els gols. I per finalitzar aquesta entrevista, tu has passat bé a la Font de Bé? Molt bé, som uns bons professionals. Vols anar-hi alguna cosa més? Doncs que tingueu molt bones vacances i us ho passeu molt bé. Igualment, Toni. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Toni, per acompanyar-nos en la Font TV. Fins una altra, Toni. Adéu. Adéu. Con radio en la millón. No te la perdis.